La llei de propietat intel·lectual estableix que és la SGAE, la Societat General d'Autors i Editors, l'encarregada de recaptar unes taxes pels drets d'autor d'una obra. Fins aquí tot bé, però darrerament moltes persones i institucions l'han denunciada per tarifes abusives i pels seus criteris de recaptació. Entre aquests, els ajuntaments, que en moments de crisi han de destinar una part important del pressupost a l'SGAE. Quin autor hi ha darrere una glosa de Sant Antoni a Dolç Cossiers? A on van els dopers que recapta l'SGAE per aquest tipus de celebracions? Són preguntes de resposta difusa que tensen la corda entre la societat recaptadora i els ajuntaments, que han de destinar un 5% del seu pressupost en cultura a pagar l'SGAE. Pels passacarrers o balls folklòrics en què els actuants no guanyen cap prestació, els ajuntaments han de pagar 5 euros per poblacions de menys de 500 habitants i 18 euros per les de més de 15.000. En concerts sense pressupost, han de pagar 35 euros les poblacions de fins a 3.000 habitants i 70 euros les de més de 15.000. I finalment, en els concerts o espectacles de pagament, el consistori ha d'abonar un 10% de la taquilla. Molts ajuntaments, però, consideren que un 10% és una xifra excessiva, atès que el públic ja paga l'autor amb l'entrada. Quan t'ha de pagar per actes com els ximbombers i glosadors o Cossiers, la negativa és rotunda. Tot aquest tema de la glosa, de la ximbomba, ve totalment de la improvisació i del costumari popular. És una situació absurda. En un moment on les arques públiques estan buides, molts ajuntaments ja han advertit que si han de seguir pagant a l'SGAE deixaran d'organitzar festes i concerts.